Els jugadors del Lleida Esportiu reconeixen estar especialment dolguts després de perdre aquest cap de setmana al camp de l'Alcoià. L'equip no va saber mantenir un 0-2 a, a favor i va veure com els valencians remuntaven el partit al temps de descompte. Els didiàquets que es van tornar a mostrar fràgils en defensa van encaixar la cinquena derrota de la temporada. La derrota va arribar de la forma més cruel. Aquest gol de López al minut 95 va tirar per terra tota la feina d'un equip que reconeix està tocat. No hi ha la sensació que es fes un mal partit. Tot al contrari, la primera meitat va ser una de les millors de la temporada en un dels camps més difícils de la categoria. Amb els gols de Chamorro de penal i Equi, amb una excel·lent rematada de cap, tot feia pensar que la victòria no es podia escapar. Però a la segona part va arribar la desfeta i la remuntada local. Jo es un gol demasiado pronto, que això és veritat que és sí, un error nostre que nunca debería haber passat, Y a partir de ahí, pues es otro partido en el que estamos cerca de hacer 1-3 en, en dos ocasiones: una de, de Raúl y otra de Chupe, que saca el portero abajo, y al final te empata a dos. Y bueno, ya luego lo que pasa en el minuto 50, pues bueno, yo creo que te pasa una vez de, de mil, ¿no? El gol que mete el collano pero pues por eso te quedas más con cara de tonto, ¿no? Porque no, no te vas con la sensación de haber hecho, de haber hecho un.